Hola, hola, aquí Esterlina. Avui us porto una cosa en la qual no acostumem a pensar-hi fins al dia en què ho necessitem. Així que siguem previsors amb aquest kit de bàsics pel nostre cotxe. Això no és només per noies. Si tu ets un noi, també hi ha una versió per tu. Així que som-hi! Comencem! El primer que necessitarem és una bossa amb cremallera, per estar segur que les coses es quedaran allà on les posem. A la part de baix posarem un parell de bosses de plàstic, per si de cas. Després, posarem una caixa de tirites, així com un parell de paquets de mocadors i un hidrogel per desinfectar-nos les mans. Si necessiteu alguna medicació, jo recomanaria portar-ne sempre una a sobre, igual que qualsevol altra pastilla que pugueu necessitar. També hauríem de considerar portar amb nosaltres algun producte d'higiene íntim. Una altra cosa que ens podria ser útil és portar amb nosaltres un petit raspallet de dents o xiclets. Si allà on viviu fa molta calor, els xiclets es poden espatllar, així que en aquest cas considereu portant carmelets de menta en comptes de xiclets. Una altra cosa molt útil és una petita botelleta de desodorant i una colònia. Si voleu, també podeu afegir-hi els vostres bàsics de maquillatge, com un llapis d'ulls, un corrector o un coloret. Aquest porta un cotonet a dins i és perfecte. Finalment, una altra cosa molt útil seria un petit estuixet de manicura amb unes estisoretes dins. I encara que tu siguis un noi, hauries de considerar portar una cosa d'aquestes també. Podries posar-hi unes tirites, un parell de paquets de mocadors o un hidrogel per les mans. També podries portar qualsevol medicament que necessitessis, una colònia, un desodorant i xiclets o caramels. Aquestes són les coses més bàsiques que pots necessitar quan no ets a casa, però també hauries de considerar portar aquestes altres extras, ja que són molt útils, com per exemple un carregador extra pel mòbil, un adaptador pel cotxe, una llanterna o un encenedor. Si acostumes a pintar-te les ungles, seria bo que portessis alguna cosa per treure l'esmalt i un pintaungles bàsic. I ja està! Ja tens el teu kit de bàsics pel cotxe. Així evitaràs aquells petits atacs de pànic quan necessites alguna cosa que no tens. I ja està! Espero que us hagi agradat el vídeo i que hagueu trobat la idea molt útil. Si us ha agradat, feu-li clic a m'agrada i deixeu-me la vostra opinió als comentaris de sota. Gràcies per venir i ens veiem aviat! Adeu!